Doncs seguim amb la química. Avui us vull explicar la solució d'un dels exercicis que potser us ha costat una mica més, perquè encara no ho havíem comentat. És l'exercici 4 dels deures que teníeu pel 13 de maig. A l'exercici 4 us deia quants grams de sucre necessito per preparar 200 mil·lilitres d'una dissolució aquosa al 25% pes-volum. Si veiem aquest enunciat ja és una miqueta diferent, perquè m'estan dient la concentració. És a dir, a mi el que em faltarà seria alguna altra dada del principi, perquè la concentració ja està calculada. Com sempre, i a part em pregunten, molt important, com ho faries al laboratori. Sempre que us surti això en un problema, m'haureu d'explicar la parrafada de com ho faríem al laboratori si estiguéssim fent pràctiques. I us posaré sempre aquesta frase, perquè no tingueu dubtes. Després us dic com ho farem. Com sempre, començarem pels apartats 1, 2 i 3 que fem quan solucionem un problema. Primer punt, posarem solut, dissolvent i dissolució. Solut, qui serà? El sucre. Però el C em diu quants grams de sucre, per tant no ho sé, X grams de sucre. Dissolvent, em diu que és una dissolució aquosa. Sempre que em indiquin això, vol dir que el dissolvent és l'aigua. Poso aigua. No em diu la quantitat, però és que tampoc la necessito pel problema. I per últim em diu que la dissolució, que nosaltres sabem que és la suma del sucre més l'aigua, diu, prepara una dissolució aquosa, tal, diu, necessito per preparar 200 mil·lilitres d'una dissolució. És a dir, quants ingredients necessito per al final preparar una dissolució de 200 mil·lilitres. Per tant, dissolució 200 mil·lilitres. Jo sé que la suma dels dos, el volum que ocupen són 200 mil·lilitres. I també sé que aquesta dissolució, la seva concentració, és un 25% pes-volum. 25% pes-volum. Senzillament el que he fet és posar les dades. Ara, com sempre, posarem la fórmula. El tant per cent pes-volum són els grams de solut entre els mil·lilitres de dissolució i per cent. Què farem ara? Ara veurem què em demanen. M'estan preguntant els grams de solut. Veieu quants grams de sucre? Els grams de solut, que és la part de dalt. Això seria la X, la incògnita. Què és el que jo sé d'aquesta fórmula? Sé els mil·lilitres de dissolució? Sí, el sé. Són 200. Sé la concentració en pes-volum? Sí, la sé. Me l'han dit, era 25, no? Per tant, realment, l'única dada que em falta de la fórmula és la X, els grams de solut. I el que farem ara serà substituir. Bé, el que faig senzillament aquí és substituir a la fórmula el 25, que era el tant per cent pes-volum, és igual als grams de solut, que no el sé, dividit entre els mil·lilitres de dissolució, que sabem que 200, i multiplicat per 100. No he posat les unitats perquè quan ho veieu així normalment ho veieu més fàcil. Si poso les unitats us lieu més. Ja les posarem al final. Com veieu, això és una equació matemàtica. Això ja ho havíeu fet a l'ESO. El que està dividint passa multiplicant i el que estigui multiplicant passarà dividint, que això ja ho sabeu. Jo el que vull és la X i la vull a dalt, per tant deixo la X aquí i passo les coses que em molesten a l'altre costat. El 200 que està dividint em passa multiplicant, com l'he posat aquí, i el 100 que estava multiplicant em passa dividint, per això el poso a baix. I això seria igual a la X. Faig l'operació a la calculadora i em surt 25 grams de sucre. És a dir, que per preparar una dissolució al 25% pes-volum amb un volum final de 200 mil·lilitres en aigua, necessito 25 grams de sucre. Realment al laboratori és així com es fan les fórmules, perquè al laboratori el que em diu, el farmacèutic em dirà prepara això al 5% pes-volum o prepara'm això al 2% pes-pes. I jo el que hauré de calcular és quants grams he de pesar de solut per afegir-li aigua i que després al final em quedi una dissolució amb aquesta concentració. D'acord? Com ho prepararíem al laboratori? Si us pregunto això en l'examen, als exercicis, m'ho heu de resoldre d'aquesta manera. Ho podeu fer escrit, si us agrada més redactar, o ho podeu fer amb dibuixos com he fet jo aquí. Com ho preparo al laboratori? Un cop fets els càlculs, que jo ja sé que són 25 grams de sucre, poso en el vas de precipitats 25 grams de sucre i li poso una miqueta d'aigua i dissolc. Una miqueta d'aigua que mai em passi de 200, perquè 200 és el màxim on he de resar. Per exemple, m'ho invento, 50 mil·lilitres. I barrejo el sucre amb els 50 mil·lilitres d'aigua. Què faig llavors? Ho passo amb un embut al matràs de forat de 200 mil·lilitres i el tindré, doncs em quedarà una miqueta ple, però no fins a dalt encara, no fins la ratlla. Després què faré? Afegiré aigua. Per què aigua? Per què no alcohol? Perquè em diu l'anunciat que és una dissolució aquosa, és a dir, el dissolvent és aigua. Afegirem aigua i enresarem amb la pipeta Pasteur.
I per últim, quan ja he enrasat amb la pipeta Pasteur, posarem el tap i agitarem. He intentat fer un dibuix que no se'm dona gaire bé, posem aquell tap de plàstic que havíem vist i agitem, no és còctel, no, sinó que agitarem la nostra dissolució i ja la tindrem preparada. És a dir, si jo faig això, poso 25 grams de sucre i en el matràs aforat, que compta, que això no ho he dit, recordeu que en el laboratori hi havia matrassos de diferents tamanys. Com aquí em diuen que he de preparar 200 mil·lilitres de dissolució, jo de l'armari agafaré un matràs dels que posa 200, que són més grossets. Doncs si jo agafo aquests 25 grams de sucre amb aigua, els tiro aquí i enrasso i agito, la concentració final, aquí dintre, és un 25% pes volum. D'acord? Espero que s'hagi entès.